Molt bona tarda. Ens trobem a la plaça de Sant Joan per gaudir d'uns petits entremesos després d'un any que no vam poder fer l'any passat. Ariadna. Què tal, Txela? Escolta, amb moltes ganes. Amb moltes ganes perquè els petits entremesos, des del 2013 que es fan, sí. I va ser una llàstima que l'any passat la Covid ens els aixafés, eh? Totalment. Per sort, el virus no ha pogut combatre els petits entremesos. I aquí estem amb tota la galanteria dels nens de les nostres entitats més volgudes, com els bastoners, els gegants, els diables, en fi. Exacte. Jo tinc un príncep aquí darrere, que és un dels gegantons. Jo tinc la Marieta Cistellera amb nosaltres. Malauradament aquest any no ballaran. Sí. La colla de gegantera de Cardedeu té problemes per trobar balladors, per tant, fem una crida, Ariadna. Sí, fem una crida des d'aquí, aprofitem. A més, ens han deixat que ens acompanyin en aquesta superpresentació, els gegantons de Cardedeu. Llavors, nosaltres tenim el deure de demanar que, si us plau, que ens apuntem a l'entitat, fem poble, fem gegants i fem cultura, no, Txela? Bé, i qui diu fem gegants, fem diables. Avui ens hem posat un element. Jo tinc una mica d'esperit bastoner, també. Per tant, colles bastoneres, també hi ha colles infantils, colles de mitjans, per totes les edats us podeu apuntar a les entitats del nostre poble i participar en la cultura popular. Exacte, al final els nens són el futur i els hem d'animar a fer que Cardedeu estigui cada any més i més viu, no? I omplir aquesta plaça. Més de 20 persones de Ràdio Televisió de Cardedeu estem en directe oferint-vos aquest programa avui, com altres programes que hem estat transmetent durant la Festa Major i que després estan disponibles en el nostre canal de YouTube. Volem agrair a l'Ajuntament per cedir-nos l'espai i per, de fet, envair una sala i posar allà tota la nostra realització. Sí, en aquest moment nosaltres som l'alcalde, eh? Estem allà a la sala de reunions, tu, com uns reis. Què ens espera avui, Ariadna? Què veurem? Doncs pues mira, a mi m'han xivat cosetes. Cosetes. M'han xivat que veurem els nens més petits de la colla de bastoners fent el viruleta, no? Viruleta, el virulet Sant Pere. Això té un ritme. Virulet Sant Pere, virulet Sant Pau. Veus? Això ho fèiem al col·le. Sí, però això ballat amb bastons no sé si ho fèieu a l'escola. Llavors, també, què veurem? La colla de dimonis dels Diables de Cardedeu, la colla dels petits que cremaran la plaça com toca. Sí. I el ball de garrins. Exacte, els garrinets també, que no poden deixar d'imitar el berro. Exacte, 5 anys fa que estan entre nosaltres els fills del berro. Que es diu aviat, ja 5 anys. I també veurem el ball de gegants, 7 gegants que tenen la senyora, el pastisser... El pastisser, aquest nom m'ha fet molta gràcia, que és el pastisser Borregaire. O sigui, aquí borregos fins i tot a la sopa, eh? El Follet Verdet... Sí, el Follet Verdet, recordem que és com el gegantós, el nan, cap... si no més nou, per llevar, perquè es va estrenar el 2018. Vull dir un que... mico, una guineu... Bueno, els nens tenen per triar i regalar, eh? Ja t'ho dic jo. Exacte, i acabarem també amb una sardana de germanor, la Marieta Cistellera. Sí, que es veu que la fem al col·le. Sí, sí, per tot el que sé, les escoles, i no sé ara aquests 2 darrers anys, però es feia el dia de la dansa, es va al camp de futbol i els nens ballen la Marieta Cistellera. El dubte és si la gent sabria reproduir un parell d'estrofes de la Marieta Cistellera. Nosaltres ho hem buscat, per sorprendre-us. Us en llegirem un parell d'estrofes després perquè pugueu dir alguna cosa més que na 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 i tralarà, eh? Però això és una sardana, entenc. Sí, sí, és una sardana. És la sardana de germanor. Exacte, exacte. I tu saps ballar la sardana? No. Jo tampoc. A veure, sé seguir, però jo crec que ballar vol dir saber comptar, repartir, fer les coses com toca. Diria que no. Ara tenim una missió que és aprendre a que els nens ens ensenyin com ballar una sardana, perquè no en tenim ni idea. I bé, tindrem la Maria Bramona, que ens anirà presentant totes les actuacions que vindran i, si us sembla, deixem pas als protagonistes de la tarda i a gaudir dels petits entremesos. Som-hi!
Començarà la seva actuació la colla petita dels bastoners. Estan ja acabant d'escalfar els bastons. Com podeu veure, mocador, faldellí, la faixa, els picarols, i ja veureu que bé que ho fan. Primera que han fet els músics, els Ministrellis, que estan fent aquest tret de sortida als petits entremesos, mentre tenim aquí la Txela i jo al costat, els nens de la colla bastonera ben nerviosos. Benvingudes i benvinguts, altre cop, enguany sí, als petits entremesos del 15. El 2013 es van estrenar amb gran èxit Alegria i Xerinola, i després de que l'any passat no els poguessin fer, enguany ens retrobem a plaça per trobar-nos amb els més petits per la festa major. Els més menuts de les colles de cultura popular i tradicional de la vila de Cardedeu tornen amb molta força al seu espai de ballada solemne dins de la nostra festa. Gegantons, capgrossos, dimonis, garrins i bastoners s'engalanen per mostrar els seus millors balls. La música, les danses, la pòrvora i el toc de bastons ressonen per tot arreu i ens fan retrobar plaça. És festa grossa, és festa major. Benvingudes, doncs, a totes i a tots. Comencem. La primera entrada a plaça serà dels bastoners més petits. Ens presenten el Virolet Sant Pere,
del Barcelonès. Agafa el nom d'una cançó infantil que no es pica amb bastons, sinó amb les mans. De fet, com a ball és senzill, però complet. I després ens faran el petit ball dels petits, que és el ball dels més petits de la colla bastonera, tot recordant moments dolços d'infantesa. Quan vulgueu. Doncs una gran tasca que fan els monitors i monitores, com pots veure, perquè ensenyar en els més petitons... És tot un repte, jo crec, eh? Sí, sí. Tot un repte, molta paciència... Sí, i vestir-los molt... també, tenir tot el vestuari a punt. Sí, sí. Tenim els garrinets ja gairebé a punt, sí, sí, eh? Aquí també hi ha molta gent que està darrere preparant i tenint a punt perquè puguin fer la seva actuació. A veure, els garrinets, tu... Són tres, de moment, a veure si ampliaran la família o no. Després que el Berro fos pare de tres petits garrins, vàrem estrenar l'any 2013 la seva dansa pròpia, pensada perquè els infants puguin ballar-la portant els 9 quilos de pes de cada garrí. Enguany, tornen als entremesos petits, que l'any passat es van colar els grans, i ens interpretaran la peça Dos Garallers i Els Tabalers Joves de Dimonis.
La veritat és que ho fan molt bé, eh? Home, jo m'he quedat impressionada. Vull dir que m'ho esperava, però ho fan molt bé, certament. Sí, sí, i ha d'imposar una mica, no? Tan petit veure tota la plaça plena. Exacte. Els tiets, els pares, els avis, tothom, i mares, tothom volem fer fotos. Esperant el minut de glòria del nen o nena, eh? Sí. Doncs... A part que la plaça està Està vessant, exacte. La colla d'Estonera torna a fer acte a plaça amb el grup dels mitjans. Ens interpretaran el Joan del Riu. No és una peça original ni de creació de la colla, perquè més d'un l'ha ballat i tocat. El Joan del Riu ha servit de base per aprendre diverses danses i balls, entre els quals el de bastons. Benvinguts a plaça. A veure la colla dels mitjans, dels, la colla bastons. Sí. I, ui. Doncs a part del Joan del Riu han afegit la cosidoreta que no estava inicialment programada, per això la Maria no ho ha explicat, però els balladors han dit que volien empalmar el Joan del Riu i ballar també la cosidoreta. I ben maco que ha quedat. I tant que sí. Anem al ball dels nans. Sí, ara li toca el torn a la colla dels gegants que encara no els hem vist. La colla gegantera ens presenta el Ball dels Nans, que el ballaran els capgrossos de Cardedeu.
La música, com sempre, interpretada pels membres de la seva colla. El nom dels nans. El cuiner, el borregaire, el follet verdet, el pagès, l'arlequí i Txela. La senyora, el mico i la guineu. Un complet. Sí, els heu vist. Molt bé. Ens pel ball de dins. La colla de dimonis aparegué per primera vegada a l'escena diabòlica de Cardedeu de la nostra festa major l'any 2001, així que enguany fan 20 anys. Després... Al cap d'uns anys van aparèixer els seus tabalers i el 2012 va aparèixer el ball de dimonis, un element que es va incorporar als balls propis de la nostra colla. La peça s'ha rebatejat com el ball de dimonis i són els propis membres de la colla qui la interpreten dansant-la. La coreografia està pensada per ser ballada en grups de 4 i s'hi troben certes al·lusions al ball de nans de la Patum. Recordeu que és un acte de foc i que s'utilitzarà pólvora. Per tant, tota la gent que està a primera fila, sobretot infants, demanem, si us plau, que us en retireu d'aquestes primeres files perquè les guspires us arribaran. Moltes gràcies i gaudiu de la dansa.
evidentment, Protecció Civil ha hagut de fer per tal una mica, perquè clar, amb la pólvora i amb el foc... Sí, sí, les espurnes, hi ha hagut un moment que dic, ui, arriben aquí. Ja vull ballar a ell i ja hi ballar. I amb aquesta dansa hem arribat al final. La Marieta Cistellera és una de les sardanes curtes més cantada i que ens parla de l'ofici de fer cistells. Totes les colles juntes a plaça la ballaran. Endavant! Anem a explicar o llegir les dues primeres estrofes que així la gent... Bastoners, Gegantets, Garrins, a la plaça! Jo em pensava que Txell ens cantaries, eh? Home, Marieta Cistellera, tu que en saps de fer cistells, em faràs una panera per anar a collir clavells. Allà dalt de la muntanya, tot el bé de Déu hi tinc, els rosers de 4 en 4 i els clavells... De 5 en 5. Tra-la-la-la-la-la-la. Apa, ja ho sabeu. Toma ballar. Doncs res, amb la Marieta Cistellera, ballat per tots els membres de les colles i les entitats. Fan el ball de germanor per acabar els grans entremesos que ens han oferit aquesta tarda i que per fi, després d'un any confinats... Podem recuperar els petits entremesos. Ah, exacte. Queden unes quantes horetes de festa major, que vagi molt bé, cuideu-vos tots i... Fins l'any que ve. Exacte, aquí ens trobarem. Bona festa major. Gràcies a tothom per ser-hi. Per acabar, volem agrair, com sempre, a la televisió local, que també aquesta tarda ha retransmès en directe els petits entremesos al 15,
al col·lectiu de músics que ens han tocat les danses i a tothom, sobretot a vosaltres, per ser aquí, perquè si no la festa no tindria sentit. A totes les colles i al consistori, a tothom que ha fet possible el dia d'avui. Visca la Festa Major de Cardedeu! Ens retrobem l'any que ve! Gràcies!